Per tu, treballador i treballadora dels serveis públics, per les teues condicions laborals, Comissions Obreres proposa, mobilitza i aconsegueix acords. L'oferta pública d'empleo que durant els pròxims 4 anys arribarem a 13.000 places per a funcionaris de carrera. Por ponernos enfermos no nos restarán dinero. Hemos conseguido el inicio de nuestra recuperación salarial. Comissions Obreres som un sindicat que estem en la lluita i estem en les negociacions. Aquest acord demostra que aquest és el camí a continuar per tal de defensar els drets laborals de les treballadores i dels treballadors. Això havien dit i això hem fet, recuperar el que ens havien arrabassat.